Igualada ha posat punt i final aquest cap de setmana a una nova edició del Festival Anòlia. L'artista català Miqui Núñez, plat fort de la 36a edició de l'Anòlia, ha estat l'encarregat de tancar aquest certamen musical amb un concert familiar al pati del Museu de la Pell, dissabte 20 de juliol al vespre. Vam començar el dimer amb l'European Nightglow quan va tocar la banda del Coche Rojo fent versions i ens vam traslladar doncs, a l'espai més propi de l'Anòlia, que és aquí el pati del museu, començant amb Lluna Plena, el grup igualadí que presentava un nou disc i aquest també doncs, és motiu de satisfacció i acabem avui amb Miqui Núñez amb un pati del museu ple de moltes famílies, d'un ambient molt familiar. Hi ha molt bon rotllo, molta gent, molta alegria i doncs, veure que la gent s'ho passa bé i l'assistència que hem tingut sense cap incident a destacar, doncs n'estem molt satisfets. Durant el concert, els igualadins i igualadines van gaudir del repertori musical de Miqui Núñez carregat d'energia, incloent els seus grans èxits com Escriurem, Gelat, La Venda o Me Vale, així com els seus darrers senzills Dins el meu cap i Tiraria enrere, dos avançaments del seu proper EP que serà íntegrament en català. Aquest nou projecte musical de Miqui Núñez marca una nova etapa en la carrera musical de l'artista, explorant diverses influències i gèneres musicals. Cova també va actuar dissabte a l'Anòlia amb cançons com Barcelona 2000 o La nena que van fer vibrar els assistents al festival. L'Anòlia tanca una edició més com a festival referent del país portant fins a la capital de l'Anoia artistes destacats del panorama musical del moment durant la segona quinzena del mes de juliol.